Bon dia, Mercat Provençal. Benvinguts al mercat remodelat, al Mercat de Provençal. Avui hem fet la inauguració del Mercat de Provençal. És un mercat que l'hem remodelat sencer. Vam començar a l'agost, vam tancar un mes, vam estar tancat uns 35 dies. Després hem anat treballant durant l'any i ara tenim el mercat completament renovat, amb un operador als costats del Carrefour. Els mercats per la nostra ciutat són una joia, creen convivència, creen activitat econòmica al seu voltant, que és el que necessitem. El mercat, estupendo. És un mercat que esperem que tingui molt futur, que vingui molta gent, esperem a tothom. És un mercat amb molta empenta i amb molts productes bons. ¡Viva el mercado de Provençal! ¡Viva el mercado de Provençal! Hombre, el mercado de Provençal para muchos años. Y tanto.